diguem-ne que és un personatge que ha anat creixent amb mi. És un personatge que jo em reconec a la Natàlia de la primera temporada, quan jo tenia 24, 25 anys. De fet, quan m'ho va proposar el Joel, em va fer com una insinuació. Tinc un paper que potser t'agradaria. I com que sabia que anava implícit el tema dels quilos, li vaig dir radicalment no, Joel. No, ni boja. Em van ensenyar guions un any després, vaig presentar-me al càsting i clar, vaig veure com anava el personatge, que tenia molt suc i vaig dir, va, em tiro de la moto. Per culpa de tots aquests m'he enganxat al Soprano, m'agrada moltíssim a 2 metres bajo tierra i d'aquí realment ne ben poques, a Porca Misèria, soc molt fan, per què no? Sí, sí. Realment sí, s'hi senten identificats, és que és un reflexe molt clar, no? Vull dir, a cada personatge hi pots trobar milers de coses en les quals t'hi veus i ets en molts aspectes. És que jo crec que tots els personatges sorprenen. Cada temporada que passa descobrim coses fosques de personatges que ens queien molt bé i de cop i volta trobem aspectes que ens sorprenen. Ah, sí! Ja en sé una. Quan arribàvem amb el Norimaki, amb el japonès, que era com el primer contacte al Roger amb la Natàlia, anàvem els 3, el japonès al mig, que anava superborratxo, i arribàvem i el tiràvem a sobre el llit. Vam caure els 3 de cop a sobre el llit amb tot el pes i el llit va fer clac, es va plegar i va ser com, oh, socorro. És molt exigent i per això surt el que surt. Jo li agraeixo molt perquè és com una liquadora, ens treu tot el suc. M'agradaven molt totes les paranoies del Pere, em va agradar moltíssim aquella seqüència en blanc i negre, que era de la guerra, que aquella va ser molt divertida, quan la vaig veure muntar m'ho vaig passar molt bé. És que en concret cap, m'agraden tots, cada un per les seves coses. Sempre hi ha alguna història que et tira més que una altra, no? Però en general tots m'han agradat. La naturalitat, l'espontaneïtat dels personatges, que no saps ben bé per on et sortiran, que et sorprenen sempre. Els guions són boníssims, el muntatge és fantàstic, les interpretacions dels meus companys són meravelloses. Va canviant sol, vull dir, a cada temporada i a cada capítol veiem un aspecte diferent de la Natàlia, per tant no canviaria res. Si no, no seria la Natàlia. És molt sentimental, es mou molt per impulsos, però en el fons això també és un defecte, no? Perquè li foten molts cops a la vida. És molt entranyable el personatge de la Natàlia, jo me l'estimo molt. No sé, no sóc la més objectiva per parlar d'aquest personatge.